La consellera d'Igualtat de Mallorca, Nina Parrón, assegura que no cessarà en la defensa dels drets de les dones. Parrón mostra la seva sorpresa després que el jutge li ha imposat una fiança civil de 30.000 euros per un possible delicte d'injúries i calumnes a Jorge Skibinski, president de l'Associació de Pares Separats. Parrón l'havia acusat de fer apologia de la violència masclista el juliol de 2016. La consellera insular va denunciar els fets davant Fiscalia, però les diligències es varen arxivar. Nina Parrón diu que acatarà la decisió de la justícia. La justícia tiene que hablar, es el proceso, el que se ha abierto y cuando se termine pues ya veremos lo que pasa. La violencia de género es un fenómeno de tal envergadura y tan amplísimo que no podemos no luchar por ello todos los días y a todos los niveles.